màquina me la va regalar el meu germà Ivan. Sí. Quan me va, bueno, vaig quedar parat i em va dir, bueno, tu que sempre se t'han donat el dibuix i de més, et regalo un kit de tatuar i... Ja. I coincidint amb el meu cumpleaños, me'l va regalar una miqueta abans i em vaig començar a buscar la vida en els tatus i ahí estoy. ¿Vale? Aquesta va ser la meva primera màquina, que bueno, li he canviat de tot, li vaig canviar el martell, li vaig canviar les bobines... Cal dir que no són les màquines en les que tatuem avui en dia. Sí. Avui en dia tot ha evolucionat, aquestes màquines doncs, martellen, tenen el cop més sec i de més, sí. I feien més mal. Uh-huh. ¿Vale? Avui en dia es tatuen rotatives, un sistema diferent, són com si fossin uns bolis, les màquines avui en dia. No són tan brusques i no fan apenas... A veure, entre la màquina i que el Pablo té una mà genial, també va a Ucapunchi el tatuador, no? Pablo està reconegut com dels que menys mal fa, la veritat, quan només tenim que veure amb el cap. Només tenim que veure amb el cap. Saber que diguis menys mal perquè una mica de mal n'ha de fer per nassos, no? Sí, però jo et dic una cosa, que tant no em fa, tant. Perquè a quanta gent coneixes que porti només un tatuatge? Mira, aquesta és molt...